ciutadana, i anem a continuar en aquesta segona part, referència del seu ús. Portats de primavera i quina millor manera de començar amb un part doble anomenat primavera, que és del mestre Antonio Gispert Espí. El 1964 s'estrenava aquest part doble i guanyava el primer premi de composició de música petita a l'Europa. Des d'aquell moment forma part del repertori de tots els anys de molts cristians, sobretot en l'acte que s'anomena la Diana. Este patró també en primavera i època de molts cristians, doncs també anem a obrir-lo en tristes i llibres. Després del patró, que ens serveix per presentar la banda, seguirem amb una molt coneguda peça de sarsuela anomenada El barberillo de Lavapiés, de Francisco Asenjo Valtieri, on interpretarem el preludio i la canció de Coloma, que perteneixen al primer acte d'aquesta sarsuela molt coneguda que esperem que disfrutem. Seguidament assumirem l'obertura espanyola anomenada Alcázar del mestre Llano. Alcázar és un terme que queda i que significa castell. I una xicoteta curiositat, si servís quan s'acaba el concert i quan diguem fora, si servís en la façana d'esta casa, servissaran els arcs de mig punt, que són les entrades de la casa, de les portes de la balconada, i en el remat que hi ha dalt, que són com les almenes d'un castell. Hi ha una xicoteta curiositat que ha coincidit amb aquest concert. Aquesta obra és de caràcter andalús i no de vegades perquè va ser composada del mestre Llano en el llibre de la Sevilla i que li va servir d'inspiració. I després ja passarem a una part del concert de la moderna. Enguany estem commemorant, s'està commemorant arreu del país, s'està commemorant el 50 aniversari del traspàs de Nou Bravo. I és per això que ens volem sumar a recordar el gran artista de Hielo i un poc més també de Sollana, tocant una versió de les seues cançons més famoses cantades pel mestre Manuel Calero García. I per a finalitzar, i com que la primavera, com deia abans, sona a molts cristians, interpretarem la marxa mora Caravana del mestre Pedro Joaquín Francesc San Juan. És una adaptació de la banda sonora de la pel·lícula Caravans del compositor Mike Paz. I que és molt popular també en les festes de l'home. Per a nosaltres és un honor poder tocar així. Ens agrada molt, heu escoltat la sonoritat de l'orquestra i espero que ens hagi agradat el concert i ara espero que us hagi agradat aquesta segona part. Ens despedís de tots vostès i demanem la presència del mestre director Daniel García Borràs.
Thank you.